Hola, què tal? Abans de res, us ensenyo una mostra ràpida del que podem fer amb Genially i les seves extensions. Més endavant us ho explicaré amb més detall. Bé, com acabeu de veure, Genially és una mena de PowerPoint evolucionat, però té dos usos. L'ús normal, per fer presentacions, que és el que fan a la majoria dels professors, i l'ús amb extensions, que no és tan conegut i és el que us vull ensenyar jo, perquè permet molta més interacció amb l'alumnat. Aquí podeu veure totes les plantilles predissenyades que l'ús normal ofereix. Els dos usos són molt intuitius i tenen una corba d'aprenentatge bastant baixa. El Genially, en les dues versions, és molt més estètic i de disseny molt més actual que el PowerPoint, que és semblant al Canva. I també els dos usos estan online, perquè qualsevol canvi i millora que es faci en l'arxiu està al núvol i no cal tornar-lo a publicar. Acabem de veure les infinites possibilitats de disseny de les presentacions. Parlem ara de les extensions. Aquestes extensions han estat creades altruistament per un parell de comunitats de recerca que s'anomenen Scape, francesos, i Sandbox Educación, espanyols. Aquestes extensions permeten a l'alumne interactuar amb el Genially, és a dir, es pot utilitzar com a eina de comprovació de comprensió d'un text de qualsevol nivell, ja que, quan l'alumne contesta les preguntes, el programa ofereix un feedback. En el meu cas, utilitzo les extensions amb alumnes de batxillerat i veig que té bastant èxit de crítica públic, pel que em diuen. Hi ha molts professors que estan utilitzant la gamificació a nivell universitari. Us passo enllaços al mail explicatiu. Aquí podeu veure el text que es treballa a classe i el banc de preguntes de comprensió que he preparat. La idea és fer aquestes preguntes en format de joc. Utilitzar la gamificació no significa en absolut abaixar el nivell ni treballar continguts puerils. La gamificació es pot adaptar a qualsevol nivell, com ja he dit. Els nostres alumnes pertanyen a la generació Z, la generació de les xarxes socials, Instagram, YouTube, TikTok, Netflix, etc.
Degut a aquests mitjans, la capacitat d'atenció de les persones és cada cop més curta. Per això hem de competir per cridar la seva atenció i mantenir-la. Com que una imatge val més que 1000 paraules, us faig un breu tour sobre algunes de les possibilitats que les extensions de Genially ofereixen. Aquí podeu veure el producte final, el Genially amb extensions que farien els alumnes. He partit de la hipòtesi d'un professor o professora d'Història del Disseny que demana als alumnes que es llegeixin un text relativament extens sobre Andy Warhol. Podem utilitzar el Genially per comprovar la comprensió d'aquest text. Evidentment, el text pot ser de qualsevol temàtica o nivell, o també pot ser un vídeo o qualsevol altra font de la que es vulgui comprovar la comprensió. Com veieu, hi ha una extensió que permet posar text que apareix amb l'efecte màquina d'escriure. El primer exercici és un drag and drop, o arrossega i solta. Mentre el vaig fent, us el vaig explicant. Es dissenyen unes frases de comprensió i uns trossos de text que s'han d'arrossegar i soltar als espais semblants corresponents. Si s'acerta, es pot passar a la següent pantalla. Aquest mètode de procedir s'anomena breakout o escape room i significa que has d'anar resolent enigmes per passar d'una pantalla a l'altra. Vaig a fer una prova a veure què passa si arrossego una paraula a un lloc equivocat. Com veieu, no hi ha feedback positiu i he de provar amb una altra paraula. Continuem amb una segona pantalla de drag and drop. Fixeu-vos que al final de cada pàgina, al restar tots els espais, a part del feedback que ens permet passar de pantalla, apareix una lletra. Els alumnes han d'anar recollint aquestes lletres per resoldre un misteri final. En aquesta pantalla veiem una nova extensió. És l'anomenada Multiple Choice o resposta múltiple. Si encertem les respostes, com sempre, apareix el feedback per passar a la següent pantalla. Aquí veiem una altra extensió, Fill in the Gaps o omplir els espais. Aquí veiem el cadenat al que es referia a la introducció. Aquest tipus de cadenat s'anomena críptex i surt a la pel·lícula del Código da Vinci. Posarem les lletres que hem anat recol·lectant, Warhol i el número 1, i veurem com s'obre.
Aquí també es tracta d'omplir els espais, però hi ha una novetat. Cada cop que s'acerta surt un feedback, el botó de push, que, si es clica, ens permet que el personatge vagi avançant fins a arribar a l'objectiu final. Apareix un nou objecte que s'ha de clicar i permet passar a la pantalla següent. Aquesta extensió de drag and drop permet arrossegar un objecte a sobre de l'altre i, si al final estan tots correctes, apareix la fletxa per passar a la pantalla següent. Com veieu, he dissenyat una activitat on s'ha de relacionar els quadres de Warhol amb els anys de la seva creació. A la penúltima pantalla podem veure l'extensió de l'inventari. Es tracta, com sempre, d'encertar preguntes. Aquest cop, la recompensa és bastant satisfactòria, ja que es tracta de clicar un objecte que passa a formar part del nostre inventari. Per no allargar, només ho he fet en 2 diapositives, però la idea seria de trobar tantes recompenses com espais hi ha a l'inventari. Al final, quan l'alumne té tot l'inventari ple, pot accedir a una recompensa final. Ja hem arribat a l'última pantalla. Nosaltres som l'Andy i només tenim 2 vides. Veurem què passa si ens equivoquem 2 cops. La nostra enemiga ens ha colpejat 2 cops i ens ha mort. Hem de tornar a començar. Mentre us l'explico, vaig contestant les preguntes del joc, per no avorrir. Aquesta extensió té molt d'èxit entre els alumnes. És una mena de batalla entre 2 enemics. Està inspirat en un antic joc dels 80 que s'anomenava Street Fighter. Per seguir amb el fil conductor de l'activitat, els 2 protagonistes són Warhol i la seva amiga i col·laboradora Nico. He buscat unes imatges seves que s'escaiguin amb aquesta mena de batalla. Warhol i Nico van fer una performance on es van disfressar de Batman. Aquestes imatges, doncs, en van perfectes. La idea és que, en aquesta lluita, l'alumne és Warhol i ha de derrotar la Nico. Cada personatge té la seva barra de vida. Es poden veure a dalt a la dreta. Cada cop que acertem una pregunta, Warhol ataca la Nico i li resta un dels seus 13 punts de vida. Per tant, per guanyar, hem d'acertar 13 preguntes. Cada cop que ens equivoquem, nosaltres, o en Warhol, perdem un punt de vida. Com veieu a les barres de vida, només podem equivocar-nos 2 cops. Finalment, us comento breument els avantatges que crec que tenen les extensions de Genially comparades amb altres tecnologies. He provat i faig anar moltes aplicacions de gamificació i crec que Genially és el més versàtil i intuïtiu i, com he dit, té una corba d'aprenentatge molt assequible. Les extensions estan tenint un creixement exponencial. Cal dir que són de tercers, Scape i Sandbox, amb qui col·laboro. És a dir, no són part oficial del programa, però s'hi acoplen. Per tant, és la comunitat la que fa créixer Genially, amb noves idees i funcionalitats, cada cop millor. Sandbox Educación té un grup de Telegram molt actiu de 10.000 professors que comparteixen idees i treuen noves extensions. Diverses tipologies d'exercici en un sol arxiu vol dir que, com heu vist, és possible incorporar en un mateix Genially, per exemple, exercicis de comprensió
d'omplir buits, arrossegar i soltar, resposta múltiple, etc. I finalment, Genially, gràcies a les plantilles oficials predissenyades, ofereix un disseny espectacular que atrapa l'atenció de l'audiència.